Va, anem a repassar marcadors d'aquesta jornada d'Hockey Lliga Nacional Catalana Femenina, amb el Patí Vilanova, que va perdre 6-4 al Pica, també es Voltregà B4, Vilassana B1, Igualada Femení B4, Reus Deportiu 1, Vilassar 1, Sant Cugat B3, Palau B7, Palafrugell 3, Cerdanyola B2, Caldes 4, Manlleu B3, Vigues i Riells 4 i Mataró B3, Girona 2. La classificació, doncs, el Vilanova molt lluny de les altres posicions, de les posicions altes de la taula. Està en aquesta setena posició, bastant còmoda, a 2 punts del Girona, que ja parlàvem amb les jugadores i era el gran objectiu en aquest tram final de temporada, doncs, ser terceres i no quartes en aquest play-off, i tot això perquè el Palafrugell va perdre i, òbviament, es manté aquesta diferència de 6 gols més la baraix respecte a l'altre equip que pot prendre aquesta posició d'ascens. El Picat què? Doncs el Picat un partit difícil perquè es va avançar el conjunt de l'Alpicat amb un gol de l'Aia Cid, era l'1-0. Pati Miret va empatar abans del descans per anotar el que era l'empat a 1 amb un bon llançament creuat, però ja ho dèiem, aquest equip de l'Alpicat té qualitat, té jugadores joves, té un bloc que pràcticament és el mateix, per no dir el mateix, que va jugar l'any passat a Hockey Lliga, va posar les coses complicades i abans i just començar la segona meitat, Joana Folk i Ona Moreno marcaven el 2-1 i el 3-1, un Vilanova que tornava a entrar dins el partit amb aquesta remata del segon pal de la reusenca, Berta Ribas, per tornar a posar, doncs, una mica de picant al partit. A més, es va acabar del Patí Vilanova de posar dins el partit amb aquesta acció de Noa González, que anotava el 3-3, però ja al tram final, Joana Folk anotava el 4-3, Arantxa González el 5-3, Pati Miret escurçava diferències i ja les acaballes amb un Pati Vilanova perdent 5-4. I mirant d'aconseguir el gol de l'empat en aquest tram final, doncs va veure com l'Alpicat anava per totes. En aquesta acció no, tot i que va fusellar aquí la jugadora de l'Alpicat, l'Arantxa González, per anotar el gol, però sí amb aquesta anotava el definitiu 6-4 que donava la victòria al Picat.